jesusencs i jesusenques, i molt especialment a la Comissió de Festes de Jesús, que m'acabo convidat a la vostra festa per passar una agradable nit de final d'estiu. No tingueu cap dubte que per jo és un veritable plaer estar en aquest marc immillorable aquí i avui. Els meus orígens són de Formentera, però ara he vist que ballen entre Eivissa i Formentera per qüestions de feina. Des de sempre, però, he tingut una gran curiositat per la gent, la seva història, els seus orígens, què fan i què feien temps endarrere. I és que la vida s'ha de ser curiós perquè ja ho diuen, el poble que no sap d'on ve, no sap cap on va. I jo crec que aquí a Jesús sabeu d'on veniu i cap allà on voleu anar, perquè si no, no farien aquest tracte. Us parlaré de tradicions. Enlloc no hi ha festa sense un bon menjar. De fet, avui per començar les celebracions ens espera d'aquí a poc un bon arròs que d'aquí ja sense flaire que fa i que mos venen ganes de menjar. I també tenim ganes de divertir-nos, de festa, de ballar, d'estar contents. Però també és temps per recordar, pensar com vivien els nostres avantpassats aquestes festes. Pel que m'han explicat, després de documentar-me a través de molta gent del poble, aquestes són les festes més llargues de tota Eivissa i a les quals en el passat i també ara assisteix molta gent de tota l'illa. Anys endarrere, el dia de Nostra Senyora de Jesús, el dia 8 de setembre, arribaven carros engalanats de totes les contrades de l'illa amb gent que venia aquí a celebrar aquestes festes. Fins i tot es van posar en marxa els primers taxis, carros que aquell dia feien el trajecte entre Eivissa i Jesús i que cobraven pocs ganets per fer aquest trajecte. Es nota que hi havia moltes ganes per venir a celebrar aquestes festes. Ara ja no és així, venim tots amb el nostre cotxe o venim caminant des de casa, cavilant amb sus problemes que tenim diàriament, però aquesta festa ens permet a tots retrobar-nos amb el passat i mantenir viu aquest esperit de festa, de germanor, de complicitat de tot un poble, que això és el que veritablement queda a tota una societat. La vostra història ve de lluny. De fet, Jesús és una parròquia de les més antigues d'Eivissa i per això conserva un dels retaules més antics de les Balears, del segle XVI. Això és una gran riquesa. És un poble ric, és un poble d'horta, amb grans extensions de terreny i que no vol ser de ciutat, vol continuar sent de poble, perquè us sentiu còmodes sent de poble. I és cert, vosaltres sou diferents. De fet, Jesús és l'únic poble de tota Eivissa que no té nom de sant o santa, sinó de verge. La verge de Jesús, una verge que ha ajudat a moltes generacions de ciutadans de Jesús i de fora de Jesús, i també fins i tot de Formentera, perquè m'han explicat fins i tot parents meus que venien aquí a venerar en aquesta verge, coses que jo tampoc no sabia. I si em permeteu, acabaré amb una poesia del canonge Isidor Macabí. És un fragment de Seu Fabaguera, on aquest poeta i escriptor eivissenc fa un elogi dels paisatges de l'illa d'Eivissa tan polits com aquest vostre. Diu així: com un ventall magnífic davant dels balconatges s'obre i se meravella d'aquest únic paisatge. L'horitzó de muntanyes, clapejades de pins, sa planura florida, horts, casàlids, molins, un eixam de barquetes dins sa calma adormides, veles blanques que arriben o se'n van mar endins. Molts són els escriptors i poetes que han escrit sobre Eivissa i la seva gent, passant per Josep Pla, Baltasar Porcel, Isidor Macabí, Joan Marí Cardona, Marià Villan Gómez, grans homes que varen saber trobar l'essència de l'illa i la varen deixar plasmada damunt del paper. Molts diuen que aquesta Eivissa ja no existeix, però jo els he de dir que no és veritat, que d'Eivissa n'hi ha moltes, com la vostra, on l'essència encara perdura perquè la gent continuadora de les tradicions segueix tirant del carro, mai millor dit. Jesús no morirà si la seva gent manté vives les seves tradicions. Jesusencs i jesusenques, he vingut aquí avui a celebrar amb altres aquesta festa, que molts anys la pugueu celebrar, molts anys i bons a tots, salut i res, fins un altre any.